Estem fent el recomençament, és el primer dia i ha començat molt bé, però és que l'esforç immens que hi ha darrere d'això no us el podeu imaginar. Molt familiar, o sigui, la colla és molt familiar. Tenim els petits, els grans, els avis, les àvies, aquí es fiquen els tenderetes també. El meu fill va pintar l'escut dels Castellers. La base de Catalunya i el mar, que hi estem a prop, l'aigua, el riu Llobregat, i llavors doncs, la rosa de base i la pinya amunt des de la base de Sant Feliu dels Ciutadans, tots de Sant Feliu de Llobregat. Hi ha uns que aguanten a baix, que són els terços, després pujaran els dosos i després l'acotxador, que sóc jo, i l'enxaneta, que és ella. És que és tan important ell com el baix, com el cap de colla. Clar, perquè sense pinya, sense terços, sense acotxador i enxaneta no hi ha castell. A la pinya, a baix, hi ha unes crosses i uns baixos, que les crosses serveixen perquè el castell s'aguanti. I els d'aquí s'estan preparant per pujar. I quan pugin, pujaran els dosos i l'enxaneta i el cotxador. I ara estan pujant. Jo faig enxaneta, en el cap porto un casc que és per protegir-nos per si ens caiem. Alguna vegada sí que m'he caït. Estan construint un 3 de 6, crec, sí. Ara estan pujant els dosos, la posició que fem nosaltres també. Quan sona la música així més aguda és quan l'enxaneta ja està dalt de tot i fa l'aleta. Saber quan ha pujat, quan s'ha baixat i marcar un temps. Ara pujarà l'acotxador i s'acotxarà. I l'enxaneta pujarà sobre d'ell i farà l'aleta. Jo m'acotxo com una granota perquè ella aguanti a l'esquena i que faci l'aleta. Quan estem pujant ens diuen el que tenim que fer. Ensenyar-los el dia a dia i que vagin pujant i no es posin nerviosos. Avui està la cosa una mica, però bé, molt bé. Avancem aquí! Vale, Martina! Suau, suau! Vinga, amunt! Molt bé! Vinga! Suau! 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 Avall! Hem decidit fer-lo baixar doncs, perquè com el castell tremolava una miqueta bastant, la canalla li ha costat una mica pujar, doncs abans de que caigués, cap avall. Això sempre. Abans de que caigui, avall. Sempre. La gràcia dels castellers és que des del més petit fins al més gran hi són convidats i tenen part i tenen participació. La veritat és que està molt bé perquè com són tot d'edats diferents i tal, et relaciones amb gent i la veritat que es fa pinya i guai, molt bé. Posarem mocadors aquí perquè no es costi tant, perquè si no el pantaló rellisca, oi? Bueno, ara solucionarem el problema. És molt agraït, sé que és molt agraït. La veritat és que sí. Aquesta colla estan assajant 2 vegades a la setmana, deixant les feines i la televisió i les aficions d'estar-se a casa tan còmode. Per això, gràcies a aquests esforços, s'està aconseguint. Volem pinya. Veniu a assaig els divendres de 8 a 10 i mig, al Salvador Espriu. Clar que sí. Necesitamos gente joven, muy joven, que esté dispuesta a hacer castillos. A las 8 en el Colegio Salvador Espriu todos los viernes. Necesitamos vuestra ayuda.